Estamos con Albert Cardona Muzas, miembro de la Societat de Caçadors de Bellpuig-Seana, que enguany ha estat l'encarregada d'organitzar aquest fantàstic campionat de Catalunya de falconeria, però volem parlar amb l'Albert per un altre tema. Aquí al darrere tenim una pancarta d'Acudam. Explícanos una mica què és Acudam i aquest detall que tenim aquí, aquestes oliveres també tan especials, explica'ns què és tot això. Bueno, jo sóc Albert, sóc treballador social, treballo a l'associació Acudam de Mollerussa i vam parlar amb la Societat de Caçadors i vam decidir fer un regal als participants que tingués un cert valor social. Llavors, per la realització d'aquest regal han participat la gent d'Acudam, que són persones amb discapacitat intel·lectual del Pla d'Urgell i comarques del voltant. Aquesta associació neix a l'any 75 per atendre amb aquest tipus de persones i han fet una col·laboració entre el Centre Especial de Treball, que són les persones que manipulen i fan les oliveres, i la gent del taller ocupacional, concretament el grup d'autogestors, que han fet el manipulat de l'etiqueta i lligar el celofan i la brida. Tenim un campionat de Catalunya, però que també ens ha ajudat a fer una labor social, no? I a donar visibilitat a aquesta organització Acudam, que fa una feina tan destacada des de fa tants anys. Pues sí, hem intentat involucrar-nos i donar visibilitat a aquest grup, a aquest col·lectiu, a aquest grup de persones. Doncs moltes gràcies per aquesta col·laboració també especial i també a vosaltres com a Societat de Caçadors de Bellpuig-Seana per organitzar aquest fantàstic campionat de Catalunya de falconeria. Pues moltes gràcies a vosaltres.